les sessions del fòrum, jo crec que el que està molt bé, jo els parlo ara com a cuiner, que rebeu molts cuiners de fora, molts cuiners que venen a fer demos aquí, que ens trobem a tot arreu del món, quan anem a cuinar aquí, anem a cuinar allà. És a dir, aquí la gent queden impressionats. És a dir, és l'única fica que realment aconseguim que hi hagi un lligam entre el gourmet, la persona que estima els bons productes, que ho fa a casa, que s'interessa per la cuina, per cuinar bé, el professional a un nivell superalt, perquè per aquí han passat uns dels millors cuiners del món, amb petits productors que tenen l'oportunitat de poder que aquests cuiners i aquesta gent arribar a aquesta gent, no? I bueno, ens feu quedar molt bé la gent de Girona sent com són i tractant la gent com la tracteu, perquè en general després quan nosaltres anem por ahí ens tracten més bé, no per res. Moltes gràcies, espero que hagueu disfrutat molt bé.